Milagros Redal té 97 anys i des de que va néixer és confrare del Devallament de la Creu del Cira. De fet, és la confrare més major. Jo tinc 97 anys i mig. Tota la vida del Devallament? Tota la vida. Ui, claro. I vaig a començar a conèixer a tots als 6 anys i encara no, ha parat, gràcies a Nostra Senyora. I ells, pues sí, l'altre dia quan va vindre el president de casa, d'Alta Casa d'Eduardo i tot, i un altre, i va vindre també Francisco, pues jo estic molt orgullosa de tots, ja li ho he dit 70 vegades, de tots els cofrades, de totes les dones, de totes les que ha tingut amigues en el... totes amigues en el Devallament i conegudes, perquè avui he vist en el retrato que tinc moltes amistats que encara me coneixen a mi. Recorda que uns dies abans del septenari alguns membres de la Junta es reunien en casa de la seva mare. Ui, orgullosa, no, orgullosíssima, amante, orgullosíssima, orgullosíssima. I ells també me volen, i ells també me volen. I enguany jo he conegut a tots els presidents que hi ha hagut des d'ara, i enguany també m'ha paregut meravellós el president que ha eixit per al Devallament. Ella ha viscut la Setmana Santa amb molta intensitat i des de ben menuda. Un abraç ben gran per a tots, Mantell. I només vull que se ho passeu adorant a Nostre Senyor i al Devallament i a la Maria, que se ho passeu el millor possible perquè quedeu contents i l'any que ve que torneu a fer-ho tan bonic com esteu fent tot guany. I gràcies a Ribera Televisió, que heu vingut a que vosaltres parlarem totes les coses. Moltes gràcies, m'estic molt orgullosa de tots, molt orgullosa. Milagros ens convida a tots a viure la Setmana Santa d'Alcira.